La Maia sovint sentia una picor estranya i la seva pell semblava una mica seca. Es preguntava per què, sobretot després de posar-se les seves samarretes preferides, brillants i elàstiques. Una tarda assolellada, va ajudar la seva amable àvia Helena a classificar la roba. L'àvia, amb ulls gentils, va notar que la Maia es grata el braç. La meva pell se sent estranya, àvia, la Maia va arrufar les celles. Aquestes samarretes noves sempre em piquen una mica. L'àvia Helena va agafar una samarreta sintètica brillant. Sabies que molta roba està feta de teixits sintètics? Va explicar suaument. Sintètic significa fet per l'home, no de la natura, va afegir l'àvia. Aquests teixits sovint contenen productes químics que poden tocar la teva pell tot el dia. Però la roba de fibres naturals, com el cotó o el lli, deixa que la teva pell respiri. No tenen aquests químics forts i artificials, va aclarir l'àvia. La Maia va decidir portar només la seva roba suau de cotó i lli durant una setmana. La seva pell aviat es va sentir molt més feliç i menys picor. Emocionada, va explicar al seu amic Leo el seu descobriment. La meva àvia diu que la roba natural és més saludable per a nosaltres. Escollir teixits naturals com el cotó t'ajuda a cuidar el teu cos i a viure de forma més saludable. És una elecció simple i intel·ligent. Subscriu-te a Catalan Repo per a més històries inspiradores. Dona m'agrada a aquest vídeo i comparteix el teu teixit natural preferit a continuació.